acompañadas por Ben, que su nieto la cantó. Veniu cap aquí, follets de la tardor, veniu tots cap aquí, follets de la tardor. I ara ve la cançó dels riquis. On sou, riquis? Molt bé. Els riquis ens ballaran el gegant del castanyer. I és l'última. I et diem adéu i fins a la tarda, d'acord?